Amicés del teu germà. Això no és veritat, ens he recollit perquè no teníem feina. I com és que els tractes també? Com és que has posat a nom seu i teu l'embarcació i els ordeixos? Perquè ho trobo de justícia. La vida dels amics és molt missatjosa. Si tu no haguessis engrescat en els teus amics, ells callaries i anirien tirant. No vull pas gent resignada. Que no te'n recordes de la teva mare. Sí.